El tema de l'exèrcit ens ha permès, primer, tenir un punt important, de que encara t'engresques més, no? Perquè dius, ostres, jo ho valorava el meu projecte, pensava que era maco, però que t'ho diguin els altres de fora i t'ho digui un punt de vista molt objectiu i que es valora tant com el Consell Comarcal, dius, ostres, llavors no estic tan equivocada, realment sí que és una cosa que val la pena. I a més ens ha permès acostar-nos a tenir millores a nivell de treball, com és el cas de la nova premsa. I ara, com que tenim la màquina nova, ja ho podem fer-ho més bé i ja és més fàcil. A més de la nova premsa, he pogut acollir a nous usuaris. Jo veig els nois cada cop més il·lusionats, més compromesos i les famílies cada cop més implicades. Estic molt content. Mira, estic molt feliç. Cada cop els nois tenen un paper més important en el procés. Cada cop estan més còmodes i cada cop estan més oberts al món i al món amb ells. També perquè el projecte ha madurat, els nois han madurat i la feina també ha evolucionat molt. I els objectius que ens havíem establert en un inici, que eren molt modestos, cada cop es queden més petits i has de buscar-ne més grossos. Vull dir que en aquest sentit, fantàstic. Començava molt tímidament, que els hi costava inclús adreçar-se al comerciant o a la persona que ens aguardava, i ara cada cop és com, és casa seva. Tenen un altre punt de confiança, perquè en un primer moment són nois que et venen a buscar els diaris, que no els coneixes gaire, tampoc saps ben bé cap on anar. Van començar molt tímids i ara cada cop s'interessen més per què fas i com et va això i com et va l'altre. Vull dir que s'estableix també aquest vincle molt de confiança i d'amistat inclús. Ja ens saluda, són amables, ja ens coneix més i quan es veuen ja en tenen els diaris preparats ja. Hem allargat un xic més també el tema educatiu, l'hem reforçat amb una part pedagògica molt forta, com és el cas del menjador, en el que els nanos són els encarregats de comprar el menjar, inclús a vegades molts cops de decidir el menú, i després de cuinar-lo, que també és una part molt important.